Bon dia a tots i totes per acompanyar-vos avui amb aquest quart cafè amb dades anomenat Dades obertes, tecnologia i comunicació. Pel que veig, alguns de vosaltres sou reincidents, que això hi ha dues possibilitats, o que no us avorrim gaire o que us agradin els croissants de després amb el cafè. És l'altra possibilitat. Bé, parlant seriosament, estem contents de veure-us una altra vegada aquí amb aquestes jornades que es van consolidant i que veiem que cada vegada tenim més adeptes. No? Pels que coneixeu una mica la dinàmica ja d'aquestes jornades, la idea és que en primer lloc us posem una miqueta al dia sobre els projectes, les iniciatives, les noves normatives que estem duent a terme des de la Direcció General de Transparència i Dades Obertes, per passar després a la part més interessant, que és quan els nostres convidats doncs, ens presenten les seves iniciatives, no? Que aprofito per agrair infinitament que estigueu aquí, que ens ajudeu a explicar el que esteu fent a casa vostra en l'àmbit de les dades obertes, no? I que ens ajudeu a impulsar i a fomentar doncs, aquest àmbit que per nosaltres és molt, molt important. No? Per tant, com deia, començo explicant-vos una mica, tal com vam avançar el darrer cafè amb dades, que a finals de juny el Govern de la Generalitat va aprovar un nou pla de govern obert d'una durada 2019-2020, que és un pla que recull alguna actuació que ja va quedar pendent de l'anterior pla i actuacions noves. No? No entraré ara, òbviament, amb el detall de cada una de les actuacions relacionades amb les dades obertes. El pla està publicat, el podeu consultar, si teniu cap dubte ja sabeu on estem. Però sí que m'agradaria fer esment d'aquells projectes que potser són més rellevants des del nostre punt de vista, un dels quals és l'inventari de dades. No? L'inventari de dades és un projecte que volem dur a terme, que visualitzem que tindrà una durada d'uns 2 anys, que ja estem licitant, que entenem que com a tard començarà a executar-se a començaments d'any i que necessitarem el recolzament, suport i ajut de tots els departaments, o sigui que des d'aquí ja us demano l'ajut i us agraeixo d'avançada la feina que sé que fareu. I aquest inventari el que pretén és recollir una relació de les dades que tenim a la Generalitat amb la intenció de veure quines són susceptibles de ser obertes i amb la mesura també que puguem doncs, calendaritzar, no? posar data d'obertura d'aquestes dades. A més, aquest inventari pensem que no només serà útil pel nostre àmbit, per les dades obertes, sinó que també serviran per altres àmbits de la nostra organització, no? Com pot ser un projecte que ja està també iniciat al respecte de la governança de la dada de la Generalitat, que està liderada en aquest cas des de la Direcció General d'Administració Digital. Aquest és un dels projectes per nosaltres estrella. Un altre projecte per nosaltres molt important i que aquest ja estem duent a terme i del qual ens sentim molt satisfets i orgullosos, i jo almenys no només a nivell professional, sinó inclús a nivell personal, és un que anomenem priorització per l'ús de dades obertes en relació a la desigualtat de gènere. Aquest és un projecte que el que persegueix és la identificació de les dades que es consideren necessàries per analitzar i evidenciar i avaluar situacions de desigualtat, no? I la conseqüent obertura d'aquestes dades per a l'elaboració d'indicadors que permetran dissenyar o millorar polítiques de gènere més eficients en aquest àmbit, no? En l'àmbit de la desigualtat de gènere. Durant els mesos de setembre i d'octubre, de fet demà és ja la darrera sessió, s'han dut a terme, com deia, 4 sessions participatives amb diferents expertes en aquests àmbits per generar idees i solucions, fent doncs, revisió profunda sobre les desigualtats existents en qüestions de gènere amb 4 línies d'acció, que han sigut salut, a l'àmbit laboral, a l'àmbit de violència de gènere i a l'àmbit d'igualtat. Amb aquestes sessions el que com deia, és que es pretén identificar col·lectivament un conjunt de dades que després oferirem en format obert amb la intenció de poder tenir i analitzar indicadors per facilitar i visualitzar doncs, aquestes qüestions i millorar el camí cap a construir doncs, una societat més igualitària, més equitativa. Òbviament, tota aquesta informació dels informes de les dades estaran en format obert i penjat al portal de dades, o sigui que ja estaran disponibles per tothom.
Per un altre cantó, avançant amb aquells eixos principals que us comentava el darrer que fem dades al respecte de l'estratègia que duíem a terme, que volíem dur a terme i que estàvem duent a terme dintre l'administració al respecte a l'obertura de dades, que si recordeu eren el d'obrir més dades, tenir més dades de qualitat i tenir i poder fomentar, no, la reutilització d'aquestes dades. Doncs comentar-vos també que des del darrer que fem dades hem crescut amb nombre de datasets automatitzats, la qual cosa permet minimitzar errades i a més maximitza la freqüència d'actualització d'aquestes dades, no? I també comentar que també hem crescut amb nombre de datasets que tenen component de gènere i component de informació geogràfica, que també no, us vam comentar que per nosaltres era una dada d'afegir qualitat als datasets. També s'han obert, comentar-vos que s'han obert 30 nous conjunts de dades, que per nosaltres és una xifra notòria, tenint en compte que entremig hi ha hagut el període vacacional, i bueno, doncs, penso que és una feina que hem fet entre tots, no? D'aquests 30 datasets no us els esmentaré tots, com podeu entendre, per no avorrir-vos gaire, però sí comentar simplement els 3 o 4 més rellevants, no? Un dels quals és la informació sobre infants i joves migrats sols a Catalunya, els menes. Sabem que és un tema d'actualitat i que ha generat debat social i que, per tant, per aquest motiu, pensem que això pot contribuir a generar un debat transparent fomentat amb dades i no amb opinions o informació no real. Un altre dels datasets importants que hem obert, no només per la temàtica, sinó pel volum, perquè estem parlant de 89.700 registres, 89.700 fileres, és el registre d'entitats jurídiques a Catalunya, que són les associacions, les fundacions, els col·legis professionals, entitats religioses, associats també amb els seus òrgans de govern i els comptes anuals financers. Jo penso que aquesta també és un dataset i amb una informació molt rellevant. El tercer dataset que us volia comentar és el conjunt de dades relacionades amb els serveis socials. Nombres de persones ateses als menjadors socials, nombres en residències temporals per situació d'exclusió social, serveis de dur al domicili, de teleassistència, etc. Aquestes dades creiem que permetran, no, evidenciar l'impacte a les mesures socials que tenim al país, i per tant també pensem que és un dataset que pot ser útil i bastant rellevant. I ja per últim comentar-vos el dataset al respecte del conjunt de dades que tracten sobre les superfícies municipals i el rendiment comarcal dels conreus llenyosos i herbacis de Catalunya. Aquest és un dataset, sabeu que us vam comentar que ens havíem associat, incorporat o fet membres d'aquesta organització internacional anomenada Open Data Charter, que el que fomenta, no, és entre tot impulsar l'obertura de les dades a nivell internacional. I ells proposaven l'obertura d'una sèrie de conjunts indicadors per poder facilitar la lluita contra el canvi climàtic a través de l'anàlisi de les dades, no? Doncs aquest va ser un dels datasets que nosaltres, diguem, promoguts o veient aquesta demanda que hi havia, vam impulsar per poder tenir oberts a la Generalitat. Bé, com veieu, no sé si és correcte que ho digui jo, però crec que estem treballant de valent, estem fent molta feina i des d'aquí, com sempre, no em cansaré mai de dir-ho, agrair un altre cop la feina, l'interès, la proactivitat que esteu des dels departaments, perquè tot això sense tota l'organització no seria possible ni estaríem aquí, no? Bé, ara passo a presentar-vos als companys que avui ens faran les presentacions dels seus projectes, els quals també agraeixo, òbviament, la presència aquí, com ja he dit abans. En primer lloc, en Toni Roig ens presentarà, que és el director tècnic de Catalunya Ràdio, ens explicarà com utilitzen les dades obertes per millorar la relació amb els seus oients. Concretament, la Ràdio Nacional de Catalunya ha obert un conjunt de dades sobre les freqüències i la cobertura del senyal. I això, com ell explicarà, no els ha permès reduir incidències i fer algun canvi de mentalitat interna que ens explicarà, no? Van obrir les dades i van fer visualitzacions, no? I per permetre que els seus usuaris, doncs, més fàcilment trobin la freqüència, si hi ha cobertura o no en una zona. Penso que és una experiència molt interessant d'explicar.
En segon lloc, en Ferran Compte i en Pablo Gómez, gestors d'infraestructures TIC del Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació, ens explicaran l'obertura a la informació sobre determinades infraestructures de telecomunicacions de la Generalitat i la seva utilitat, no? en què ens feu servir. I en darrer lloc, però no per no això menys important, òbviament, en Guillermo Marín, que és dissenyador de visualitzacions del Barcelona Supercomputing Center, que exposarà els darrers treballs que esteu duent amb dades obertes al centre i ens oferirà una masterclass sobre els usos i potencialitats de les visualitzacions amb dades obertes. Després, com sempre, ja sabeu la dinàmica, obrirem un torn de preguntes i comentaris que podreu fer o bé des d'aquí o després continuar amb el cafè com ja és habitual. Així sense més, Toni, quan vulguis. Gràcies. Merci.